Primera victòria de l'any de la Benugo Balomano a la Roca de Josep Morales, que aquest cap de setmana ha tornat a entrar en acció al grup D de primera estatal després de l'aturada per festes de Nadal i d'una quarantena de 10 dies per un positiu. Pràcticament un mes allunyats del 40-20, i això s'ha notat a l'inici del partit amb el Creu Alta Sabadell. Els de Sergi Cifré han dominat els compassos inicials de partit gràcies al seu treball defensiu i a la porteria, i han aconseguit una renda que ha arribat a ser de 3 gols. Els Roquerols, però, han capgirat la dinàmica ajustant la defensa 6-0 i sortint al contraatac, on Marc Piqueras ha estat determinant amb 11 gols. Avui la veritat és que m'ha sortit tot. Les consignes de l'entrenador era que corréssim al contraatac, ens ha sortit bastant bé i content perquè hem aconseguit la victòria. Crec que el que ha passat al principi del partit és que no hem estat fins a cara a porteria, crec que hem trobat situacions igual que al final, el que passa que ells han estat bé a porteria. Després sí que és cert que en defensa hem plantejat una defensa molt oberta i ells han sabut resoldre. En el moment que hem baixat a 6-0 hem estat una miqueta més compactes, molt agressius, i això ens ha fet capgirar el marcador. La Benugo Balomano a la Roca ha dominat sense problemes la segona meitat i s'ha acabat imposant per un clar 35-31. Els Roquerols mantenen el pols a la part alta de la taula amb 17 punts, en el vagó dels equips perseguidors de les primeres posicions de la taula. Els de Morales són 7ens, empatats amb Sant Esteve, Palautordera i Poblenou, i a només 2 de Sant Cugat i Granollers.